Amics espectadors, goso dir que el convidat d'avui és vocacionalment un aventurer. I al llarg d'aquesta conversa ho podrem comprovar. El que passa és que al mateix temps és també enginyer aeronàutic i fundador de l'única empresa a l'estat espanyol, si no m'equivoco, que es dedica a la fabricació de globus. Tot plegat és ben curiós i penso que podrem conèixer de prop aquesta gent que s'enfila en una cistella molt fràgil i s'enlaira cel amunt. I ens ho mirem a vegades amb una barreja d'admiració i d'enveja i potser també una mica de por. De tot això ens en pot parlar en Josep Maria Lladó, que ha fet en globus viatges extraordinaris. Benvingut a Identitats. Hola. Bé, la cistella d'un globus normal, em sembla que no és gaire més gran que això que tenim aquí. Sí, les mides normals doncs, són d'un metro quadrat, diguem. Això és el que és aparent és que, diguem, el que limita no és la cistella per pujar gent, sinó el volum de l'embolcall. Són molt petits, però aquí almenys toquem de peus a terra, de moment. No, esperem que no ens enfilarem i podem continuar. No, aquí no. Quan va néixer i on va néixer? Bé, la nostra empresa... No, personalment. Ah, jo. Jo vaig Perquè néixer suposo que va néixer abans que l'empresa. Evidentment, bé. Oi? Jo vaig néixer el 1955 a Igualada. 55, això són 31 anys. Ara tinc 31 anys, ara tinc. Sí, sí. A Igualada? A Igualada. La capital de l'Anoia. La capital, que per molt temps. A la seva família hi havia gent amb esperit d'aventura o d'esport, potser? No, diguem, la meva família, jo vinc d'una família tradicionalment industrial, doncs, de teixits, una empresa doncs, més aviat petita, però doncs, aventurers, doncs, si es pot dir que hi ha algú, doncs, tinc un oncle doncs, que li agrada molt viatjar, però doncs, no ho sé, la veritat, d'on em pot venir a les ganes. Una empresa de teixits, els globus ja hi ha teixits, per això ja lliguem. Sí, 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 però és, hi ha la tecnologia moderna, oi? No els llençols i la roba de matalàs, com era abans lo típic. I de petit, de tota manera, ja tenia una certa inquietud per moure's i per l'aventura, que dèiem, en general. Sí, a mi no ho sé, però em sembla que recordar-nos que sí, sempre viatjar m'ha agradat molt. El risc, ja també. El risc una mica potser també. També el que passa és que doncs, no n'ets massa conscient doncs, de lo que és risc i lo que no ho és, oi? Sobretot de petit, més gran sí, oi? Ja ho veus més clar, oi? Fins on es pot arriscar i fins on no. Encara parlant de petit, em sembla que cap a 11 anys se'n va anar a Irlanda. Sí, doncs vaig estar amb una família per aprendre anglès allà a Irlanda, a Dublín, i vaig estar més d'un mes. I quan, doncs, fa 20 anys, de fet, no s'hi anava tant com ara, oi? És que 11 anys era bastant petit per anar a Irlanda. Era petit, sí, sí. I potser d'anglès no em vaig aprendre massa, però doncs, m'ho vaig passar bastant bé, Sí, sí. Ha portat un objecte, que és una insígnia. Ens hauria d'explicar què significa aquesta insígnia. Sí, diguem, aquesta insígnia és la de pioner. Jo vaig ser molts anys doncs, del cau, escolta, i doncs, va ser una etapa, la veritat, que vaig disfrutar molt de la meva vida, i, doncs, encara hi tinc molts companys doncs, que ho eren, i doncs, és una etapa de la meva vida doncs, que estic segur que ha ajudat doncs, a la manera meva de ser en molts aspectes. Oi? A fer activitats, potser, tenir iniciatives. A fer activitats, doncs, aprendre doncs, a que t'agradi la natura, a que t'agradi doncs, ser més català, diguem, un aspecte doncs, que aquells anys doncs, no s'hi donava massa importància segons quins llocs. Oi? En canvi, els escoltes doncs, sempre doncs, sí, doncs, sempre s'ha manifestat. Reivindica el valor formatiu de l'escoltisme. Sí, sí, sí. I doncs, vam tenir la sort, perquè és clar, doncs, ser escolta és molt ampli, però vam tenir la sort de tenir uns caps molt bons. Oi? I això, és clar, doncs, sempre ajuda moltíssim. Això passa tot arreu, sí. L'escoltisme, l'escola, la feina... Sí, clar, depèn potser més d'allà on estàs, doncs d'amb qui estàs, oi? Vostè va fer i ha fet molt autostop, oi? Molt no n'he fet, però doncs, amb un viatge que precisament havia d'anar amb un company del cau,
Doncs havíem d'anar cap a Suïssa i amb autostop, oi? I llavors jo em vaig trobar que aquell company el van suspendre d'una assignatura i doncs jo vaig decidir marxar igualment. Vaig decidir amb el consentiment dels meus pares perquè tenia doncs, 16 anys acabats de fer i doncs en principi em havia de quedar a Suïssa, que hi havia uns amics de la família. El que passa és que no els hi vaig trobar allà i llavors vaig donar una volta, com que allà ja no depenia, diguem, de la família. Exacte. Doncs, i sí, vaig estar un mes i mig doncs, voltant una mica a Suïssa, Itàlia, vaig anar fins a Txecoslovàquia, inclús, cap a Berlín, o sigui, vaig fer una volta maca, oi? Sol, sí. De 16 anys. Sí. Sol, sí. I recordo, doncs, com a dada, doncs, que no vaig arribar a gastar 10.000 pessetes, oi? Amb tot aquest, amb un mes i mig de temps. El que passa és, clar, a la meva edat, doncs, per exemple, no hi havia problemes, doncs, per fer... O sigui, de seguida et paraven, oi? Em veia molt jove i, doncs, és clar, el primer que paraven, doncs, per exemple, amb sortides que jo recordo doncs, d'Amsterdam, per exemple, que hi havia 20 persones potser allà fent autostop, doncs el millor arribava jo i doncs era el primer que agafaven i ells s'hi anaven quedant. I era tan alt com ara? Sí? No tant, però vaja, ja ho era d'alt, però em veia amb cara de nen, diguem, oi, encara. I, sí, doncs... Però vostè volia veure horitzons més llunyans encara i se'n van a l'Àfrica. Sí, també. Com va ser això? Va ser, clar, la primera vegada una mica fruit de la casualitat, diguem. Jo feia trial doncs, des de feia un any i llavors em vaig trobar que per allà a Igualada vaig sentir a parlar que es volia fer un viatge a l'Àfrica i es volia anar a pujar al Kilimanjaro, oi? I vaig trobar amb el que havia començat a parlar això i li vaig dir, home, si mai es fes això, compteu amb mi, oi? I al cap de 3 o 4 mesos doncs, es va fer una primera reunió. A Igualada, la veritat, em sembla que es va viure molt aquesta primera expedició. Va durar 6 mesos al final. L'expedició va durar 6 mesos? Sí, vam estar... Jo ja feia... Llavors ja estava estudiant segon de la carrera, doncs tenia 18-19 anys. I la veritat és que doncs, ens ho vam passar molt bé. Vam anar a una colla que ens ho vam passar molt bé i doncs, vam... No ho sé, ho vam disfrutar molt. En moto, això? Això anava amb una moto, dues motos i un Land Rover. I vam fer uns 40.000 quilòmetres. 40.000 quilòmetres, en 6 mesos. Sí. Atravessant, de fet, l'Àfrica. Bé, vam fer doncs, com un circuit, vam baixar per Marroc, el Sàhara Occidental, Mauritània, diguem, tota la costa atlàntica fins al Camerún. Llavors vam travessar per l'Equador, diguem, Zaire, fins a Tanzània. Allà vam pujar al Kilimanjaro. I vam tornar per la costa est, diguem el que és Sudan, Etiòpia, bé, Kènia, Etiòpia, Sudan i Egipte. I això, aquest instrument que fa tant respecte ha portat aquí, sí. Això què és? Què és això? Bé, això, jo no sé si se'n diu a tot arreu un panga, però nosaltres... Panga? Sempre n'hem dit així, oi? I em sembla, pot ser que sigui Swahili, em sembla. Llavors aquesta eina va molt bé, vull dir, no és per... En diu com a una... arma. Ah, en diu una eina, d'això. Eh? Sí, això no és una arma. Eina. No és una arma, és més una eina perquè doncs, serveix per tallar les branques. El que passa que nosaltres, de fet... Si la posem així, sí, perquè es vegi que és molt gros, això. El que passa és que nosaltres, psicològicament, doncs, també ho teníem com a única arma, oi? No per les persones, evidentment, però doncs, de vegades, com que fèiem quilòmetres bastants a peu doncs, i amb zones de molts animals, és un tema més aviat psicològic, però doncs, ens sentíem una mica més protegits. Això servia per obrir camí, esclar. Sí, doncs, i sobretot... Doncs, per respecte. La vegada... Sí, la veritat és que és una... També per com a arma també podria servir. Sí, amb això vostè ha anat per la selva, allò les imatges doncs, clàssiques, sí, obrint-se camí. Sí, bastant típiques doncs, de fa molts anys. El que passa és que nosaltres hem entrat al mig de la selva, oi? Cosa que hi ha moltes vegades doncs, que segons si vas doncs, amb un Land Rover doncs, no tens oportunitat. Sí que tens oportunitat, però no ho fas, diguem, perquè vas seguint unes rutes més o menys tradicionals doncs, que hi ha per l'Àfrica. Després hi va tornar, per això, a l'Àfrica. Sí. Un altre viatge. A l'Àfrica hi he tornat un parell de vegades més. La segona que vam anar només amb dues motos, amb un altre
company. De fet, vam començar tres, amb dos companys, aquesta segona vegada vam anar de Barcelona a Ciutat del Cap, amb motos només. Déu-n'hi-do. Sí, sí, sí. De fet, nosaltres volíem fer com una espècie de rècord, diguem, una espècie de París-Dakar d'aquells temps, i el que passa és que teníem previst de fer-ho en un mes i en vam tardar dos i mig, em sembla. Es van protegir amb això, o això és d'un viatge? Això és de l'Àfrica, sí, portat sí, d'allà? Sí, sí, aquest Salacot. Salacot, doncs és un... nosaltres, quan, amb el primer viatge que vam fer, vam estar un mes a Etiòpia i va coincidir que hi va haver l'aixecament contra el Haile Selassie, l'emperador. I llavors vam tenir la sort doncs, de que el Salacot, doncs, el primer viatge que nosaltres fèiem a l'Àfrica, sempre havíem vist l'explorador i amb tot l'Àfrica no havíem vist un Salacot. No? Llavors allà en vam veure i ens en van aconseguir uns doncs, de la guàrdia del Selassie i ens fa molta gràcia. Doncs, aquest és de la guàrdia diguem, del Selassie? No és de la guàrdia personal, però diguem, és, estan fets doncs, pel Selassie. Sí. I quin efecte feia vostè amb això posat? No, vull demanar no que sé, perquè, un moment. De fet, només me l'he posat alguna vegada, oi? Però vaja, no sé si encara em serviria per la pròxima. Ja només ens falten els lleons aquí al costat. Aquest sentit d'aventura, per mi és gairebé sistemàtic, no? El practicava constantment en molts terrenys, no? I el servei militar, per exemple, què passava? I els estudis, què passava? Ui, els estudis, els estudis vaig tenir, esclar, doncs això m'ho anava combinant una mica com podia. Afortunadament, doncs, els estudis em van anar bastant bé, però, per exemple, jo estava fent el segon d'enginyer aeronàutics, i al cap de tres dies de fer l'últim examen, el mes de juliol, doncs vam marxar cap a l'Àfrica i vaig tornar al gener. Doncs la veritat és que aquell segon no em va anar gaire bé i no el vaig poder provar fins al juny següent, oi? Però dintre del que cap no em puc queixar, oi? I el servei? El servei, clar, primer anava demanant pròrrogues, però llavors, quan ja vam fer... Què deia? Escolti, és que jo sóc aventurer, saps? No, demanin pròrrogues. No, primer demanava pròrrogues d'estudis, doncs, que són les que et donen fàcilment, oi? Però, és clar, quan ja vaig acabar els estudis, a mi em convenia una pròrroga per poder fer el viatge amb globus a l'Àfrica. I la veritat és que no me la van concedir i llavors jo vaig fer veure doncs, com si no ho sapigués i la veritat és que vaig marxar diguem, sense la pròrroga concedida. I llavors resulta, esclar, jo tot això vaig anar enterant alguna carta que rebíem, no? De que a casa van anar a la Guàrdia Civil, diguem, a casa dels meus pares, doncs, i a buscar-me, oi? I van dir, miris allà dalt amb un globus. Sí, sí, diguem, si el poden anar a buscar, doncs està molt lluny, oi? Està a l'Àfrica. I va ser bo, doncs, perquè quan vaig tornar, que em van fer un parte, clar, el parte aquest, doncs, deia està a l'Àfrica en globo, no? I, no és gaire corrent, i això. I llavors amb el comandant d'allà li va fer gràcia, això. I quan vaig arribar, em van fer un judici, diguem, però no va anar més enllà, més que res, doncs perquè els hi va fer gràcia, oi? Perquè hagués pogut... Diu que va estudiar la carrera d'enginyer aeronàutic. És que ja pensava amb els globus en estudiar aquesta... carrera. No, la veritat és que no hi pensava gens, més ben dit. Nosaltres se'ns va acudir la idea la primera vegada doncs, de l'ús dels globus, quan havíem fet un viatge a l'Àfrica i precisament això que comentava abans, de que seguíem les rutes normals i no hi ha possibilitats de sortir-te'n si no hi ha un objectiu clar, diguem. Llavors això se'ns va acudir, vam dir amb els meus companys, doncs, que aquesta seria una manera doncs, de conèixer una mica més a fons, doncs, dintre del que podem, doncs, l'Àfrica autèntica, diguem, oi? Perquè, clar, anàvem a parar doncs, en poblats doncs, que, evidentment, no havíem vist mai un blanc, oi? O sigui, van travessar l'Àfrica en globus? Van fer un tros de l'Àfrica, o sigui... Molts mesos. 11 mesos vam estar. Oi? 11 mesos viatjant en globus? Però... No, el que passa, diguem... Bé, en tot el viatge, en parades... En tot el viatge, sí, parades, temes de permisos, temes d'anar a buscar gas, una setmana, doncs, per exemple, que no podíem inflar el globus doncs, perquè feia massa vent, 11 mesos doncs, estant allà.
Vostè deu haver llegit el famós llibre de Juli Verne de 5 setmanes en globus. Sí, sí. De fet, amb aquest llibre és amb el que ens vam basar. Ah, sí? De fet, nosaltres el que volíem fer era travessar d'est a oest, com feia Juli Verne amb el capità Ferguson a la novel·la. Oi? El que passa és que la realitat és una mica diferent. Eh? Però, diguem, la idea, hi ha uns vents dominants, que són els helicis, i nosaltres vam intentar seguir aquests vents. El que passa és que vam sortir de Zanzíbar, vam travessar tot Tanzània, Ruanda i una part del Zaire. I com és que hi ha un moment que un aventurer es converteix en un empresari, per dir-ho així, en un fabricant, encara que sigui de globus? Bé, esclar, jo una vegada doncs vam acabar aquest viatge, vaig fer la mili i esclar, doncs si no hi ha cap projecte que pensi que val la pena, doncs bé, havia de posar a treballar. Llavors vaig estar un any, diguem, a Madrid treballant amb una empresa que és del ram aquest de l'aeronàutica, diguem, que feia. Jo vaig estar treballant amb el control preparant el programa del control del tràfic aeri de tota la zona de Barcelona i també a la de Sevilla. Però, esclar, llavors va sorgir la possibilitat amb els companys doncs, que havíem anat amb globus i que alguns d'ells doncs, eren també els mateixos que havíem fet doncs, tots els viatges, doncs, més o menys hem sigut la mateixa gent, va sortir aquesta possibilitat doncs, de muntar una empresa. El que passa és que la nostra idea primer era de que fos d'ultralleugers. I jo vaig deixar la feina que tenia a Madrid i doncs, ens vam muntar aquesta petita empresa. El que passa doncs, que nosaltres, de fet, el que coneixíem a fons era els globus, vull dir, ja n'havíem fet un parell com a aficionats, i al final doncs, no hi vam veure massa futur amb els ultralleugers, i amb els globus doncs, pensem que sí. Aquesta empresa té un nom que es diu Ultramàgic, que és un nom... una mica estrany. No, però que encaixa molt bé. I realment és l'única de l'Estat amb llicència per fabricar globus. Sí, sí. O sigui, a Igualada, la tenen Igualada, aquesta. A Igualada, sí, sí. A Igualada es fabriquen els globus. Sí. La capital del globus, vaja. Jo, per dir una mica més enllà, no és només l'única empresa doncs, de globus, sinó excepte CASA, que és Construcciones Aeronáuticas, i nosaltres no hi ha ningú més en tot l'Estat espanyol que tingui un certificat com el que nosaltres tenim. A més, la veritat és que es va fer durant una època que el director general era una persona molt dura, el director general d'Aviació Civil, i doncs, tothom està estranyat doncs, de que aconseguíssim aquest certificat per poder construir. Jo no me n'estranyo gens, perquè amb la tenacitat i la intel·ligència, les ganes de fer coses, deu recordar el primer globus que van fer. Bé, el primer que van fer com a afeccionats, diguem, va ser el Tramuntana, que és el globus que vam anar a l'Àfrica. És clar, nosaltres... Li van posar Tramuntana, de nou. Tramuntana, sí. De fet, a Igualada es va fer un concurs entre les escoles doncs, per donar-hi més un caire local, i a nosaltres també ens feia gràcia. I doncs, aquest concurs va guanyar el nom Tramuntana i doncs, aquest és el que li vam El primer posar. Globus és aquest. Aquest és el primer globus. Aquí ens ha portat un quadern de viatge, sí. Un quadern de vol, com en diguin, suposo que es diu quadern de vol, sí, que diu sí, Tramuntana sí. Fora. És el quadern de vol d'aquest sí. Globus. De fet, aquest és el que nosaltres portàvem perquè al principi, quan vam construir aquest globus i fins a que vam anar a l'Àfrica, doncs no estàvem... no estava encara legalitzat, oi, aquest globus? I aquí, manuscrit, anaven apuntant tot el que... Sí, sí, els viatges, això, vol per vol, diu, i són tots... 30 de gener del 80. A les 2:30, Lumumba School, Zanzíbar. Sí. A les 5:40, Finca Cocoto. Sí, sí, sí. Aquest va ser el... 8 bombones i mitja. Això era el gasto de combustible. Això va ser el primer vol, per exemple, el primer vol que van fer allà a l'Àfrica, i va ser un vol molt emocionant i que els tres companys que hi anàvem, en Jaume Llançana i en Joan Comelles, i jo, doncs som... va ser una cosa, doncs, quasi bé inexplicable, oi? Perquè són molts mesos, un any i mig dedicat íntegrament a això, a preparar aquest projecte. O sigui, no és allò de treballar amb altres coses i preparar-lo, sinó només dedicats a això.
I doncs, va ser molt emocionant perquè, a més, doncs, és clar, el globus, com sabrà, doncs, només es pot... sempre va amb la direcció del vent. Llavors, nosaltres... Però això no és dirigible. Això mateix. Exacte. Doncs llavors nosaltres, per exemple, ens vam trobar que teníem les previsions meteorològiques de l'aeroport de Zanzíbar, però ens van dir a 3.000 metres doncs, heu de trobar una corrent que us portarà directe a terra. Nosaltres, clar, sortir i anar pujant fins a 3.000 metres ja ens porta cap a l'Índic direcció a l'Índia, oi? O sigui, ja no sabíem què fer perquè doncs, la illa no és que sigui massa gran, teníem temps de tornar a baixar, però també ens empipava doncs, tanta preparació. Teníem una barca de l'armada tanzana doncs, que representava que ens havia de seguir, que no la vam veure en tot el trajecte, oi? Però de llavors vam veure uns fums que a prop de terra doncs, anaven en direcció cap al continent africà i doncs, vam anar seguint aquests fums, vam baixar, havíem d'anar uns 10 o 15 metres de l'aigua. Però el vent duia cap allà. Però el vent ens clar. Portava cap a terra i bueno, la que vam arribar allà vam coincidir que vam anar a caure a la finca Cocotó, era d'uns italians, i una parella italiana maquíssima, i vam menjar unes tallarines allà amb la mama, que me'n recordo molt sí, bé. Sí, després dels angúnies, les tallarines. I tant, escolti, i tant. Quants en fan en un any de globus, per exemple? Ara, en aquests moments, en fem uns 15, entre 15 i 20 globus a l'any. Per qui els fan, aquests globus? La veritat és que hi ha de tot, eh? O sigui, per un cantó doncs, hi ha el privat, doncs, que se'l compra doncs, perquè és un enamorat de volar. I aquesta és una de les maneres de viure el vol amb el seu estat més primitiu, diguem. Llavors, el privat doncs, normalment també busca moltes vegades algun patrocinador, oi? Però després també hi ha les cases comercials doncs, que hi ha tot tipus de col·laboració amb pilots o amb futurs pilots, doncs gent que té ganes de volar. I d'Igualada potser n'exporten, en venen a fora? Bé, d'Igualada... Començat això ja? Hem començat a fer alguna exportació a Sud-amèrica, després a Alemanya i Bèlgica, però, és clar, nosaltres, el que parlava abans dels certificats, sobretot el que és aquí a Europa, és una cosa molt difícil d'aconseguir i amb això estem, oi? Vull dir, nosaltres sabem que dins l'Estat hi ha una limitació bastant gran bé. Per tenir una empresa ben muntada, oi? Aleshores, nosaltres estem obligats a exportar i, per tant, aquests certificats, ara tenim un representant a França i un altre a Alemanya, i ens estan tramitant una mica tota aquesta certificació, que costa molt, oi? Ara veurem unes imatges de globus, unes curtes imatges, de la fase de preparació, d'abans d'arrencar el vol. Si les vol comentar, si hi ha algun aspecte que li sembli interessant, doncs ens sí, sembla. Sí. Normalment es porten amb un remolc, llavors això ja deu ser una bombona que està carregada per posar-la dintre la cistella ja. Aquí ja es desplega per connectar totes les bombones. I això s'acaba de desplegar perquè primer s'infla, s'estén tot el globus a terra. S'ha de lligar els cables, revisar tot que estigui en perfecte estat. Clar, aquesta revisió és important, s'hi juguen bastant. Molt. De fet, el gran avantatge dels globus sobre altres mitjans és que té molts pocs punts delicats que s'han de controlar. Doncs, els cables s'han de controlar, doncs, la corona. Diguem, primer, llavors, s'infla amb un ventilador. Això es va inflant, ja es va inflant. Sí, amb un ventilador normal d'aire fred, perquè llavors doncs, ja després es pugui posar el cremador. Això has vist des de dins? Això mateix. És un espectacle sí. extraordinari sí, sí. des de dins. Si hi ha una mica de sol i el globus és en coloraina, és molt maco. La figura humana sí. es veu la perspectiva, la proporció. Sí, sí. Aquí ja té la boca inflada el suficient doncs, com per poder... Això és a darrere, diguem que hi ha una vàlvula que se'n diu paracaigudes que solapa, diguem, tot el globus. Aquí ja estan donant gas. Sí, sí. O sigui, quan ja és una mica inflat és quan es comença a escalfar. Sí, perquè diguem, llavors ja pots posar la flama del cremador sense que et pugui molestar
el teixit, perquè és clar, el teixit, encara que la part de baix és d'un material ignífug, doncs el reste doncs s'ha de vigilar molt, que no es cremi, oi? Es fan reunions com aquí veiem de globus? Sí, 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 això, i la veritat és que cada vegada més. Ara, cada vegada més. Aquest any n'hi ha unes 15 de previstes, oi? Sí. És bonic de colors i de aquest moviment que té. La, sí, és un moment suau i nosaltres el disfrutem molt, oi? Aquí hi ha un petit incident que devia vedar el pilot i es va cremar una mica de rostoll. Però són molta gent sempre vigilant al voltant. Sí, sí, això es procura. De totes maneres, és una cosa molt estranya. Quan veiem aquestes flames, pensem nosaltres, això es pot encendre i no. No, perquè el globus és molt gran. Llavors, una flama que pugui tenir 4 metres, s'ha de pensar que la boca ja la tens a més de 2 metres. I després, doncs, la part de baix, això que deia. Ara deu venir el moment aquest delicat de posar la cistella dreta, oi? Sí, perquè sobretot amb aquesta cistella. O perquè aquesta és molt grossa, no? Aquesta és precisament el globus que vam anar a l'Àfrica, oi? El primer? El primer, sí, sí. Encara el tenim, encara funciona aquest globus. I és per 7 o 8 persones, el que passa és que nosaltres, clar, allà hi portàvem ventilador, sac de dormir, portàvem tot, oi? I ja està a punt, sí. I això què és, que estan tots aturats? Sí, això hi devia haver una competició i llavors els globus, fins que el director de carrera doncs, no dona l'ordre de que ja es pot sortir i amb un ordre determinat, doncs és clar. Ja està, i aquest és el moment. Això, aquí feia una mica de vent i llavors s'acostuma a acompanyar una mica la cistella doncs perquè el globus agafi la seva forma, perquè si no, és clar, té molta superfície, I llavors, clar, el vent apreta per un cantó. Aquesta cistella és de vímet, és del material sí, sí. De cistella. No ha canviat, això? No és gaire. És bonic, perquè queda molt tradicional. Sí, se n'han fet de fibres de vidre, se n'han fet d'alumini, de Kevlar, dels materials més moderns que hi puguin haver, però de moment encara es conserva de vímet, el que passa és que, diguem, pel profà tot és vímet, però hi ha manila, hi ha mèdula, hi ha vímet, sí, hi ha però tot. Però es manté l'estil clàssic sí, sí, de la cistella. Sí, sí, sí. S'ha demostrat a més, que és útil. Molt, perquè té una flexibilitat que molts dels altres materials moderns doncs, no tenen. I quin gas es fa servir? Propà. Diguem, el propà és el gas combustible. El gas de dins és aire calent. Se'n gasta molt? Molt, la veritat és que es venen a gastar entre 20 i 30 quilos per hora. Per hora? Sí, entre 20 i 30. Amb un globus normal, llavors, depèn de si vols fer una pujada molt alçada o de lo carregat que vagi aquell globus, de la temperatura del dia. Això hi ha unes taules de càrrega doncs, que t'indiquen. Per pilotar un globus, què es demana? S'ha de tenir llicència. Sí, sí, això, diguem, un globus és ben bé com qualsevol aeronau, o sigui, llavors et demanen una llicència, el globus també porta la seva matrícula, i doncs tu necessites treure't aquest títol, per això hi ha uns instructors, aquí a Catalunya hi ha dues escoles, una de nostra, diguem, perquè ens interessa doncs, qui pugui comprar el globus d'ensenyar-li, doncs, i després un altre del Voló Club Mediterrani, que és el club que agrupa a tots els pilots de Catalunya i d'altres parts, diguem, de l'Estat, doncs hi ha pilots de Madrid, hi ha pilots de Bilbao, de Múrcia, perquè és l'únic club doncs, que la veritat funciona una mica, junt amb el de Gijón, tot valgui dir. Es deu exigir hores de vol per donar, oi? Per donar aquest títol es necessiten mínim unes 12 hores de vol. El que passa és que hi ha gent que hi té més facilitat per aquestes coses i gent que en té menys. Aleshores, hi ha gent doncs, que amb 6 a 7 hores ja se li pot deixar fer un vol lliure sol. I gent doncs, que necessita les 12. A més de fabricar globus i de fer les seves aventures personals, que em sembla que aconsegueix fer-ho compatible, vostè deu tenir altres aficions o hobbies? O no? Sí. Sí, el que passa és que ara la veritat és que m'absorbeix moltíssim, oi? La feina, doncs, esclar, nosaltres és un procés molt lent el d'aquesta empresa i absorbeix moltíssim. Llavors, sí, tinc altres aficions, doncs com pot ser, doncs... Miri, ja li he dit, la música, jo he pensat que la tenia, perquè ens ha demanat una música molt concreta, no sempre passa.
Diu el segon moviment del concert número 2 de piano i orquestra de Rachmaninoff. I quan diu això he pensat que és que la música li interessa. La música m'agrada molt, el que passa és que no sóc un expert, jo. Sobretot, la veritat és que la música clàssica és potser la que m'atrau més. Toca algun instrument? Jo he estudiat piano, tinc sis cursos de piano. El que passa és que, doncs, últimament, doncs, des de fa 2 o 3 anys, practic... Vaja, no el toco. I a més, vaig tenir un dia esquiant, doncs... També esquia? No en sé gens, eh? Però també, quan fa falta, doncs també esquio. Eh? Vaig caure i em va passar un altre esquiador per sobre i em va tallar 3 o 4 tendons. Eh? I vostè llavors... és casat? Sí, sí, soc casat i amb la Maria Neus i amb una filla que es diu Neus i una altra que no esperem, oi? Que no sabem si és fill o filla. I la seva dona també vola? De tant en tant, no és pilot per això, però vaja, sempre li agrada. I aquesta filla, vegades, quant temps té aquesta filla? És petita, té... Ara sí que... No el comprometem, no el comprometem. 7 o 8 mesos. I ha volat ja? Ha pujat amb el globus, sí. Ha pujat amb el globus, però lligat amb cordes, oi? Bé. Vostè és una persona molt decidida. Si no m'equivoco, va fer la travessa dels Pirineus en globus, amb circumstàncies bastant difícils, no? Bé, un s'hi ha de trobar, oi? I nosaltres anàvem amb un globus que permetia fer-ho. Vam fer els nostres càlculs i vam veure que en principi no hi havia... d'haver cap problema, i realment així es va succeir, oi? O sigui, va ser un vol que jo, dels que jo recordo com a macos, i que espero si l'any que ve s'organitza, doncs, poder-ho tornar a fer. Ha de fer realment bonic passar els Pirineus en globus, oi? És preciós perquè, doncs, hi ha zones de núvols, ho veus tot perfectament. A més, és diferent d'una competició de globus, perquè el fer aquest vol tens... I a més anàvem a 4.000 metres d'alçada, oi? El anar a aquesta alçada, doncs, et permet disfrutar, gaudir del paisatge. Cosa que si voles molt baix, doncs pots parlar amb la gent, pots fer altres coses, que també és molt divertit, oi? Però no el disfrutes tant, el paisatge. Aquesta alçada el disfrutes molt. Aquesta travessa dels Pirineus va anar d'on a on, per concretar-ho? Vam sortir de l'aeròdrom de Puigcerdà i vam anar a parar a prop de Eleterms. Vam fer uns 50-60 quilòmetres, en línia recta. Abans ha parlat dels ultralleugers, perquè deia que potser pensava fabricar-ne en primers temps. Què opina dels ultralleugers comparat amb el globus, per exemple? Encara és moda, també. És molt diferent. Els ultralleugers... Per algun espectador que no sàpiga què és l'ultralleuger, sí. Diguem que és aquella mena de moto que vola, això, no? Que diguem, és una avioneta amb la seva mínima expressió. Té algunes avantatges, doncs, com pot ser el que les certificacions i els títols i les revisions són molt més senzilles que amb una avioneta. Però, per altra part, doncs, té algunes limitacions, perquè l'ultralleuger, diguem, va néixer pensat com que un podia guardar l'aparell al garatge de casa seva, pim-pam, muntar-lo i sortir, oi? I això ha resultat que no era gaire així, doncs, perquè, és clar, els aparells, com menys els tinguis de muntar i desmuntar, millor, oi? I des d'un altre punt de vista, esclar, el soroll i el ritme que porta no té res a veure amb el globus. No, i l'ala delta, què en pensa de l'ala delta? No. Aquests que es llencen des d'una altura, sí. I van planejant... L'ala delta, a mi, si hi ha alguna cosa, doncs, que vola, de les que m'agradaria fer a part dels globus, és anar amb l'ala delta, oi? Perquè... És gairebé l'ocell, ja. Sí, no hi ha res. Sí, sí, sí. El que passa, doncs, també és més limitat que el globus, oi? Esclar. Estàs normalment més... És clar, és limitat, però és que el globus té una característica que la fa apassionant, que no pot ser dirigit, com hem dit abans. Això. Per tant, depèn de la meteorologia, sí. Depèn dels vents. Sí, diguem, hi ha molta gent que et pregunta, bueno, i això posant-hi un timó, però és que precisament una de les gràcies és que no es pugui dirigir, llavors és el que és més l'aventura, diguem, dels aparells que volen. I és bonic veure volar globus, ara en veurem de volar globus, primer hem vist una mica la preparació, ara en veurem alguns ja en aquesta fase de vol, i són imatges molt suggestives, esclar, nosaltres les veiem estèticament. Sí, potser vostè hi veu més coses. No, a mi també quan hi ha una concentració de globus també ho disfruto molt, veient
veient com s'aixequen. Aquesta, enlairar-se tan suaument. Sí, sí. És... A mi em va sorprendre una vegada que jo vaig pujar, jo tenia por de l'embranzida inicial, sí. No? I pujava que no te n'adonaves. Sí, sí, sí. A més, diguem, és clar, tu amb el globus vas a dins del vent, aleshores no notes corrent d'aire, cosa que amb cap altre aparell que voli i esclar, és interessant. És igual. Molta gent doncs, es sorprèn d'això i sorpresa doncs, que jo també m'hi he emportat doncs, potser la primera vegada que vaig volar. Oi? Aquest és el globus que vam anar a l'Àfrica, el que es veu allà al fons. O sigui, que encara el fem funciona, volar. Sí, sí, sí. No gaire, perquè és un globus més aparatós, i, però... I això què és? Això, sí, és un estany. Un estany que em sembla que ens hi vam caure dins i tot. Oi? Però expressament... És divertit, també. És que, oi que sí, sí, sí ho fan, sí. Això, ho fan els que sí. Van globus, són una mica trapelles. Diuen, ara ens hi acostarem fins que toquem l'aigua. Sí, aquí, sí el que va, de vegades fallen els càlculs i et remulles una mica més de lo previst. Oi? Però clar, perquè no pots frenar, però... engegar, no, no pots posar segona però i tercera. Però és divertit, eh? Això, per exemple, és amb una competició que doncs, és la diana. Llavors, per exemple, una de les molt típiques és primer surt un globus i al cap de 5 minuts surten els altres. El de davant doncs, puja, baixa, fa el que... el que vol, i al final aterrissa i munta aquesta diana. Llavors tot és el globus que s'hi acosta més amb aquella diana, que de vegades és molt difícil, oi, de seguir un globus. Aquí ja aconsegueixen tocar terra. Això ja és l'aterratge. I llavors s'obre aquella vàlvula que comentava al principi, de dalt, que se'n diu paracaigudes, són obertures d'uns doncs, 5 metres de diàmetre, i llavors es aconsegueix desinflar el globus amb bastanta rapidesa. I aquest baixar tan tranquil, sí. Tan suau. Sí, sí, és una de les coses... Amb un ritme que té propi. Aquest és el... gran per això, sí, hi anava sí. Molta gent en aquest. És el que vam anar a l'Àfrica, que és clar, doncs ara com que no tenim de portar doncs, ni ventiladors, ni sacs de dormir, ni tendes, ni aquestes coses... Doncs... Jo he dit que era suau i realment és la impressió bonica que fa. Però a vegades deu haver alguna ventada. Sí. No sempre deu ser tan idíl·lic. De vegades, és clar, si el vent et fa... porta una velocitat doncs, de 40 i 50 km per hora, pots tenir algun problema. Sobretot per aquí a Catalunya, doncs, que realment les zones que tens per volar són difícils. Hi ha moltes línies d'alta tensió, algunes d'elles, o la majoria, posades amb molta anarquia, diguem. I després que, és clar, aquí a Catalunya tot està cultivat i llavors amb això s'ha de ser molt respectuós, oi? A quina altura màxima ha pujat? Perquè abans ha parlat de 4.000 metres passant els Pirineus, i ja són molts metres. Ja, sí, jo el màxim que he pujat són 6.300 metres, oi? Sense res, oi? El que passa és que... Doncs, vull dir, sense equipament d'oxigen? Sí, sí, sense cap equipament. Però, doncs, els rècords estan a 16.000 ja amb equipament, oi? I vostè, sense oxigen, no sé si... I vostè si... hi vol anar amb aquest rècord, hi vol anar, sí? M'agradaria, sí. Sí. M'agradaria i en previsió doncs, tenim una mica a llarg plaç doncs, intentar fer un rècord a nivell mundial, diguem-ho, per això. Estem acostumats als transports motoritzats, la gent així que anem per terra, amb aquell soroll que fa. Llavors el silenci que hi ha quan es navega amb globus és extraordinari. Només està interromput per aquell cremador, sí. A vegades, no? Constantment van fent xxt, allò aquell, del gas que surt. Aquell, el... S'ha d'anar fent constantment, allò, vaja, periòdicament. Sí, periòdicament. Llavors depèn més de lo carregat que estigui, de fer-ho més intermitent o més, o de la potència del cremador. Això ja és en funció doncs, d'aquell cas. Oi? Per això que deia dels transports, clar, molta gent es pregunta per què serveix un globo, oi? I la veritat és que el globo no serveix per res, diguem. O sigui, serveix per esport i serveix publicitàriament o, diguem, com a imatge d'una empresa, oi? Però, doncs, utilitat de transport no se n'hi pot donar cap. No, vol dir que no es podria aconseguir amb uns béns constants, amb els embussos que hi ha a les autopistes, vol dir que si no es posa de moda això d'anar d'aquí a l'Empordà... Sí, no, de fet, amb nosaltres una vegada, quan estàvem a l'Àfrica amb el globus, ens van proposar de fer contrabando de marfil i de corns de rino. I, però, esclar, llavors els hi vam explicar, bueno, primer que doncs, nosaltres no és una cosa doncs, que... No hi anaven per això. No hi anaven per això. I després doncs, que els hi vam explicar, el que passa és que vam seguir una mica la història doncs, perquè
per veure una mica aquest món, oi? Ens van portar en una casa, doncs, una cosa bastant secreta i diguem, inclús ens van amenaçar doncs, de mort, doncs, si transcendia això, oi? Però, vull dir, clar, no hi ha cap això, problema. Vostè és molt jove i això encara li passava més jove, eh? N'ha vist de totes, eh? Una mica, sí. Sí, però vist de totes. A vostè li interessa la geografia, segurament. Sí, sí, però tampoc soc gran. Perquè el Globus és un observatori geogràfic admirable, sí. La meva petitíssima experiència, a mi m'agrada molt la geografia, veure les comarques, les veus d'una manera que no les pots veure de cap més manera. Sí, de fet, nosaltres, Catalunya, la veritat és que ens ho coneixem molt bé, oi? Fa 8 anys doncs, que estem volant per la caixa i llavors doncs això ens ha permès conèixer pràcticament tot Catalunya, oi? O sigui, cosa que... I escolti, però aprofitant els vents, perquè vostè deia que, és clar, els vents no van en un vol. Sí, el que passa és que diguem... S'ha de pujar i baixar. És un joc difícil aquest d'anar pujant i baixant per trobar el corrent d'aire que et convé, suposo. Sí, o sigui, una cosa és fer-ho normal i una altra és fer-ho bé. Fer-ho bé realment costa. Vull dir, hi ha pilots molt bons. Aquí a Catalunya tenim un subcampió d'Europa, que és en Tomàs Feliu, que és un, em sembla, que el coneix vostè. La germana, potser. Doncs és una germana. Doncs el seu germà doncs, és un gran pilot, oi? I doncs, costa molt d'endevinar la capa, perquè de vegades són capes doncs, no més altes que el que pugui ser el globus. I has de col·locar-te allà per agafar. I t'has de col·locar allà per agafar aquella corrent, sempre dins uns marges, oi? Mai pots anar enrere, diguem. La vora del mar deu ser arriscat, oi? Enfilar-se en globus. I jo sé perquè a Barcelona sempre diuen que no, que a Barcelona no. No per la ciutat, és que si et porta... Si és un globus de poca autonomia. Sí. I el vent et porta cap a mar, com te'n surts? Acabes caient al mar. Bé, jo, la nostra experiència, perquè nosaltres hi hem perdut un globus al mar... Ah, sí? Sí. Doncs el primer, un globus, diguem que... Perdó? El primer globus que vam comprar. Els globus... Sí. El globus del mar el van perdre, però hi anava gent? Sí, sí, nosaltres. I aquests no els va... Ah, no els van perdre? No, nosaltres no. Però el primer... Nosaltres... Com vam introduir-nos a dintre del món dels globus? Vam comprar un globus de segona mà a Anglaterra demanant un crèdit i així es vam començar, oi? Doncs aquest globus, al cap de 6 mesos, amb un vol que vam fer a Eivissa, resulta que vam travessar l'illa i vam sortir per un cantó que no estava previst. I, perquè normalment, si estàs a prop de mar, tens una barca, oi? Que està vigilant una mica, però nosaltres vam travessar la badia de Sant Antoni i vam anar a sortir per darrere l'illa. A més, era tallat, o sigui que no hi havia platja, i anar esperant a veure si venia alguna barca, no? I al final, perquè va resultar doncs, que els tres que anàvem del nostre equip, tots tres volàvem, oi? O sigui que no teníem ningú que procurés per nosaltres, oi? I al final vam decidir baixar l'aigua i va venir una barqueta de pescadors i vam pujar nosaltres i la cistella, però la vela del globo ja se'ns havia fet les 12 de la nit i ja la vam tenir de deixar allà anclada i l'endemà ja no hi era. Això, aquest aspecte d'aventura i de risc que té, de tota manera un globus no pot caure en principi. No. Així com cauen avions, un globus no cau. No, el globus, una de les avantatges que té és que és un aparell molt segur. És molt segur perquè controlant molt pocs elements, tu tens la seguretat de que aquell aparell anirà bé. Llavors, clar, depèn una mica també del pilot, oi? Però, esclar, si depèn del pilot, normalment seran coses que succeeixen a poca alçada. Aquí tenim el perill de les línies d'alta tensió, cosa que... a l'Àfrica, per exemple, no la teníem. Perdoni, van fer un vol de nit. Aquest perill és que, de les línies d'atenció, en el petit viatge en globus que jo vaig fer, em vaig adonar que la Dolors Feliu no parava d'observar. Sí. Hi ha una línia d'alta tensió per allà. Estava molt preocupats per les línies d'alta tensió. Per què? Perquè, és clar, tocar una línia d'alta tensió, normalment aquí se n'han tocat unes quantes i no ha passat mai res, però podria ser doncs, que s'arribés inclús a tallar un tub de combustible i podria ser realment... I em semblava que hi havia com una certa por instintiva a quedar-s'hi per sobre, fins i tot, no per la por de topar-hi. Bé, és que val més que hi hagi aquesta por que no pas... Sí, sí.
que la gent... S'ha de ser prudent, vaja, s'ha de ser prudent. Esclar, és un aparell que vola, oi? Vull dir, no deixa de tenir el seu risc, per baix que sigui. Aleshores, s'aconsella, per exemple, passar qualsevol línia d'alta tensió el doble de l'alçada que pugui tenir aquella línia, oi? Per exemple, si la línia té 100 metres, o 50 metres d'alçada, que ja és una torre d'alta tensió, doncs passar 100 metres per sobre aquella línia, perquè de vegades doncs, també hi poden haver turbulències, encara que, esclar, això, com més experimentat és el pilot, doncs, esclar, nosaltres portem 8 anys i afortunadament no ens ha passat mai res. Hem tingut les nostres petites coses, però no ens ha passat mai res. Però hem après moltes coses, oi? Coses que podien haver sigut una mica més greus, també. Jo admiro molt el domini, perquè en aquest vol que vaig fer em va dir ara baixarem just aquests arbres i si vols pots agafar una fulla d'aquest arbre. I jo des de la cistella podia, i tornava a pujar i baixava just una riera, sí, posarem al mig de la riera. Sembla mentida tanta precisió amb un vol d'aquest tipus. Si fa poc vent, és relativament senzill, eh? I és una de les coses maques per fer amb globus, oi? Diu que van perdre un globus. I què val un globus d'aquest tipus? Un globus ara se'n pot anar... Un globus normal, diguem, uns 2 milions de pessetes, podríem dir. Amb això, això ja és un globus molt complet. Ara els reflexes i dir-li viva o sense IVA, però... No, ja, les empreses se'l poden desgravar. Tenim una idea. Les empreses el poden desgravar. Sí, sí. Ah, esclar. O sigui que aquells sacs de sorra o de no sé què, que es veien a les imatges típiques dels globus del llast per pujar i baixar, això ja no hi és. Sí que hi és, sí. En una altra forma. Això és el globus de gas, que, diguem, lo normal és que sigui o d'hidrogen o d'heli. Aleshores, n'hi ha molt pocs en tot el món. Es pot dir potser entre 50 i 75 globus en tot el món. O són uns altres, ja, aquests, no? Sí, el que passa és que nosaltres ara, precisament, n'estem construint un, oi? Un de petit, hi ha un apassionat a Múrcia del món dels globus i doncs ell té ganes de volar amb un globus de gas, oi? I ara nosaltres és una cosa que també ens fa gràcia perquè és una mica, són una mica com els senyors dels globus, oi? Però el gas perquè... és inflamable, en principi. En canvi, els globus que fa vostè no hi ha problema, perquè és l'aire calent. Bueno, tenen molts avantatges els globus que fem. Per això, doncs, en tot el món, potser d'aire calent doncs, n'hi ha uns 5.000 i d'aquests estic parlant de 70 màxim. Els d'hidrogen. Clar, cada vegada els materials són millors, oi? Hi ha menys perill. Però també, per exemple, als Estats Units hi ha algun país doncs, que obliga que només puguin anar amb heli, i l'heli sí que ja és totalment inert. L'aterratge del glob, el moment d'aterratge, és un moment delicat, és un moment important. Si les condicions no són massa bones... Jo he vist aterrar un globus sobre el remolc d'un cotxe, la cistella allà, dins del remolc, i em vaig quedar molt parat, no? Sí. Venint d'allà dalt, aconseguir-ho. En saben molt, vostès, d'això. Sí. Sense tenir timó ni volant, ni tot allò que tenen. Bé, això també és col·locar-se una mica al cotxe de baix. Doncs també, de vegades, és tan important, o quasi tan important, portar molt bé el globus, com que hi hagi un bon rescat, no, oi, que en diem. El cotxe estava quiet, eh? Sí. I si imaginem que es baixa una mica més de pressa, no es pot frenar. Sí, es pot frenar? Bé, es pot frenar calentant més l'aire de dins, oi? El que passa és que, clar, el globus, en un globus de 2.000 metres cúbics d'aire té molta inèrcia. I aquí està la gràcia del pilot, amb què sàpiga preveure. Però de vegades, doncs, en una competició, o millor estan baixant de 2.000 metres d'alçada, baixant rapidíssim, i millor l'estabilitzen a menys de 50 metres. Perquè potser doncs, en competició el vent que et va bé és aquest de 2.000 metres. Aleshores... El vols aprofitar molt. El vols aprofitar i no pots... Això es tira un saquet de sorra a la diana. I llavors, si tu el tires de 2.000 metres d'alçada, no pots precisar gens. I llavors has de baixar... Escolti, perdoni, i ha de baixar travessant núvols. Ho ha fet alguna vegada? Sí. Que passa és que... En globus travessant núvols sense saber on vas a parar. Sí. Això, el que passa és que no és massa aconsellable, diguem. Però, és clar, de vegades en cas de necessitat, per exemple, amb aquesta travessa dels Pirineus que vam fer, quan vam arribar a França, estava tot amb boira.
Aleshores, aquest globus que teníem nosaltres era un globus que, el que vam anar a l'Àfrica, ho vaig fer, amb un company, i és clar, és un globus ja una mica vell i que té molta inèrcia. Llavors has d'anar baixant, quan passes per un núvol has de baixar molt a poc, perquè esclar, et pots trobar doncs, que hi ha algun pic d'una muntanya o una línia d'alta tensió, i que s'ha de vigilar molt. I no pots trobar un altre globus? Sí, no, que el pots la trobar. La densitat, està regulat això? En teoria... El vol està regulat? Sí, sí, això hi ha una reglamentació i de fet, en teoria, tu no pots travessar un núvol que no tinguis una visibilitat doncs, de mínim de 100 metres. El que passa és que, esclar, si has travessat els Pirineus i doncs, a França està tot cobert per núvols, per més reglament que hi hagi, doncs, i enrere, com que no hi pots tornar, doncs has de travessar. Vostè ha anat a molts llocs, i ha portat un objecte que diu que sempre va amb vostè. Bé, que hi va molt sovint. Què és això? Això em sembla que és el Horus, és egipci. Això, que també ha estat a Egipte? Sí, Egipte és un país... I també ha estat país, a Sud-amèrica, vostè. També. Sí. Egipte, doncs això ho vaig comprar, ho recordo, em va costar 10 pessetes i un viatge en bicicleta. En bicicleta, eh? 10 pessetes i un viatge o en bicicleta. O sigui que... I des de que ho tinc, doncs que no per fer un viatge curt, però doncs, si estic 3 mesos o un any en un lloc, doncs el prenc perquè és una figura que em fa gràcia i que, no sé, de sempre, doncs, de fa molts anys la tinc i m'agrada portar-la. Vostè ha guanyat 2 vegades el memorial Feliu de competició, oi? Sí. Aquest és un memorial doncs, que es va fer, vaja, que està en memòria d'en Joan Feliu, que era un company de... que era pilot de globus i que va tenir un accident fatal, oi? Jo he tingut... És un memorial doncs, que jo recordo amb molt... Vull dir, hi tinc molt sentiment doncs, per haver guanyat d'aquests 2 memorials i n'estic... Vaja, és un trofeu que l'aprecio molt. Escolti, alguna vegada vostè ha tingut por trobant-se allà dalt? Sí. A la cistella, sí. Moltes. Sí. No una, no. Sí, perquè... un quan va... Quan en sap poc, pateix doncs, perquè no en sap. I quan en sap, doncs, llavors pateix perquè sap les coses que li poden passar. Jo he estat volant amb gent doncs, que era la primera vegada que volava i jo estava patint, no dir res, però doncs, i que el passatger ni se n'entera, oi? Però, esclar, doncs, si estàs anant cap a mar, per exemple, com em vaig trobar doncs, fa un parell de setmanes, amb un vent d'uns 50 km per hora, i no tens masses camps per aterrar, no sé si se'n pot dir patir, eh? No és sofrir, però doncs és estar molt pendent de la situació, oi? Sí, això sí, està absolutament concentrat, llavors no pots ni pensar en paisatges ni res, oi? Has d'estar concentrat per lo que realment és important, oi? Això d'enlairar-se en globus es pot fer en qualsevol dia o ha de ser un dia bo, que en diu la gent? Bueno, per anar bé ha de ser una mica bo. Que passa que doncs, avui tenim un dia que no es pot sortir bé, sense cap. Però on som? On som? Ara estem al camp d'aviació d'Igualada. I vols dir que ens podem engegar encara que sigui un dia dolent? Sí, no és dolent, perquè diguem, encara que faci bastant ventet, els núvols doncs, són bastant clars. Sí. No hi ha d'haver cap problema. Aquest globus màgic. Sí, sí. Molt màgic. Aquest soroll és el cremador de gas, sí. Terrible, no? Sí, sí, de tant en tant se li ha de... Transportarà amunt. Sí, sí. Bé, encara que toquem de peus a terra ara, aprofitem-ho, com es diu, moltes gràcies per la seva participació al programa Identitats. Gràcies a vostè. El vent ens porta cap a alguna banda, és previsible? Direcció, diguem, potser cap al Bruc, cap a Manresa, sí, sí. Ja veurem on anem a parar. A veure. Bé, dic adéu. Amics espectadors, estem a punt d'iniciar un vol lliure, veurem on arribem. Jo espero tornar a baixar un moment o altre. Si vostès diumenge que ve no em veuen el seu televisor, comencin a mirar per aquí dalt, a veure què és el que ha passat, a veure si em trobo. Gràcies per la seva atenció.